marxa un espai d'oci, un espai que podran gaudir tots els veïns i veïnes del poble per a celebrar qualsevol tipus de festa, per a fer festes municipals, per a fer aniversaris i coses que evidentment són aquelles que han detectat des de l'equip de govern que necessitaven, en cap moment se les ha imposat des de la Diputació, des de les conselleries, on havien d'invertir, sinó que han sigut ells els que han decidit. Visitat l'espai d'oci, que és un espai que vulguin dedicar per a els joves, que s'obrirà tots els dies, i era les antigues cases dels mestres, que estaven molt deteriorades i ara tenen un ús més funcional. I la finalitat és això, obrir-ho tots els dies, de manera que ara en hivern, en un poblet així a xocotet, els xiquets no saben on anar, i és una manera de tenir un lloc on reunir-se i enjuntar-se els joves que tinguem així en el poble.